calor, sorra i esport, tres components que s'han pogut viure a Cambrils amb el bitxí català en Volley Tour. El municipi ha acollit la cinquena prova d'aquest torneig de més alt nivell de Catalunya, amb un campionat absolut on s'hi han pogut veure jugadors de renom vinguts de diversos països com l'uruguaià Nico Zarota o el campió del món d'aquesta modalitat, el brasiler Harley Márquez. Ara mateix a categoria femenina podríem dir que tenim tres parelles molt favorites, que són la Núria Bouza, l'Erika Clomanaite, l'Esther Rivera i la Lia Mertecki, la Carla Martínez i la Marta García. Aquestes a nivell femení està molt concentrat, aquestes tres són molt favorites al respecte als altres equips, i categoria masculina està molt obert. Molt obert perquè tenim el Nico Zanotta, ha anat canviant de parella però està allà, està l'Agustín Correa, el Conrad Rovira, tenim a moltes parelles en un nivell molt igualat. En total, 76 parelles masculines i femenines que han disputat la prova sènior de la competició i prop d'una vintena d'equips que també han participat en la competició infantil i cadet de clubs. Els prop de 200 jugadors han ofert tot un espectacle de vòlei i platja als visitants del passeig marítim de Cambrils. Cambrils és una platja molt bona, qui no hagi estat aquí a nivell esportiu, una platja molt llissa, molt plana, la sorra és molt agradable per jugar, la localització és fantàstica, estem al costat del passeig, estem plens tot el dia de gent mirant-nos, la col·laboració amb l'Ajuntament és molt bona. Si féssim un rànquing de platges de puntuant, de per què, muntatge fàcil, col·laboració, percepció dels jugadors, Cambrils seria la 1 gairebé segur. El circuit anirà tombant per altres platges catalanes com Torredembarra, Mataró i Empúria Brava durant l'estiu, fins a arribar a Cunit al setembre, on es disputarà la final d'aquesta competició.